Vale, avui, bueno, os enseñaré a hacer una caseta de estas amb gomets que se aguantan. Necesitaremos unos gomets de aquests, unos de cuadrats, del color que vulgueu, pero grandes, unos de pequeños, también del color que vulgueu, y unos otros de triangles, pero grandes y del color que vulgueu. Necesitarem també un paper de reciclatge que està retallat i tisores. Res més. Primer tenim que posar un gomet de color, de gran aquí, enganxat al paper. Així. Després un de triangle. Aquí a dalt y un de cuadrat aquí y queda así. Después tienen que retallar la caseta. Sí. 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 No es tan difícil, pero yo intento fer molt bé. Sí. Y así. Le hacemos cuatro retoques más. Y ahora ens agafem els gomets y les hi girem. Això o deixem al costat perquè també ho necessitarem. Ha quedat així? Pues tenim que girar la caseta i posar els gomets. Així. Si queda algo així ho retalleu. Així. Lo retallo porque si no queda una mica malament, porque queda del color que heu agafat el paper o blanc. Yo le he agafat de un color verd. Y ho posem. Ya tenemos la caseta, la deixem aparcada en un lloc. Después tornem a fer el mateix. A posar els gomets. I la tornem a retallar. I fem el mateix. Quan haguem acabat de retallar, li posem per darrere uns altres gomets. A veure, retallem. I així. Ara ho posem per darrere. Gomets. Necessitem uns quants gomets, 4 gomets. Així. 4 gomets de cada. No, primer aquests. I posem un altre gomet, que serà la porta. Ja tenim les dues casetes per les dues parts. Ara tenim que agafar una caseta i partir-la per baix fins arribar una mica al techo. I l'altra per l'altra part, per al techo. Fins arribar una mica
al gomet gran. I després ho encaixem així. No, espera't. Que a vegades surt una mica tort i no funciona. Però bueno, no importa, no passa res. Fem un altre, no passa res. Així. I ja tenim una casita. Vingui. Però tenim que vigilar perquè no s'ha aguantat tant. Però bueno, no passa res. No s'aguanta. No se pot tocar molt, perquè si se toca molt, al final ja no s'aguanta. Però bueno. Bueno. Jo he fet moltes casetes. Però no m'importa.